Doncs som aquí amb el Marc Perelló, periodista freelance de Lleida. Marc, primera vegada suposo als històrics, igual que és la primera vegada pel Mollerussa. Què és aquest torneig i què significa aquest torneig per tu com a periodista? Bona tarda, és un torneig que és referència d'aquí a l'estiu, la pretemporada dels equips, la preparació i si mires el cartell hi ha molts equips, com diu el torneig, històrics, però també referents a diferents categories altes del futbol català, tercera, segona federació, i el Mollerussa, ara tercera federació, ha sortit l'oportunitat d'estar aquí per primera vegada i veurem també si medir-se amb aquests rivals també pot ser un punt a favor o també és una motivació, jugar amb aquests rivals i de cara a la competició també conèixer-los més i veure on pot estar el Mollerussa aquest any també. Tu ets seguidor del Mollerussa, l'has estat seguint i cobrint per diferents mitjans. Com veus el Mollerussa? Com veus que s'enfrontarà primer contra un equip d'èlit, perquè el Martinenc va ascendir la temporada passada, i després contra un equip de segona federació com serà el Reus, que també és conegut del Mollerussa? Sí, també, comentàvem abans de venir, el Martinenc és l'amfitrió del torneig, que acull aquesta competició especial i també voldrà donar una bona imatge de la seva afició, però el Mollerussa, un equip amb cares noves, amb ganes de fer les coses bé, és l'estrena també a la pretemporada de l'equip, amb el Quico, que fa la primera temporada sencera des que és aquí amb el conjunt del Pla d'Urgell, i després també veurem si a les 7 o a les 8, però després també contra el Reus, que és un molt bon equip, també cares noves, però amb una base i un projecte important, i veurem. El Mollerussa amb aquestes cares noves, però amb una base de jugadors de la casa, jo crec que està un equip ben organitzat. Bueno, tu com a seguidor i coneixedor del club, com veus, com has vist aquestes incorporacions, aquestes novetats a l'equip i com encara el Mollerussa aquesta nova campanya de Lliga Tercera Federació? També per part meva és un plaer estar aquí, una oportunitat també per tornar-me a conèixer amb aquest torneig que no havia estat mai, igual que el Mollerussa també, jo és la primera vegada que estic aquí. I parlant de l'equip, amb jugadors referents de la temporada passada, com dèiem, amb la base, també amb el Jofre Graells, que va ser el segon màxim golejador de la categoria tercera federació l'any passat, que ara estarà uns mesos de baixa, veurem a veure quan pot tornar, però moltes incorporacions, més d'una desena al Mollerussa, i amb totes les línies, amb cares noves, amb vist, i suposo que, també s'ha de dir que és l'estrena de l'equip, veurem com s'acoplen tots junts, però també suposo que la motivació hi és i, com dic, amb aquests dos equips, molt bons equips, el Martinenc i el Reus, sense oblidar també el Mollerussa, ja que estava, sense oblidar jugadors que també han ajudat a que l'equip també estigui on està, tercera federació i amb bones tardes de Copa del Rei també, així que veurem també què tal l'equip i aprofitar potser aquest altaveu que hi ha el porter del Mollerussa, l'Albert Batalla, que avui crec que segurament aquí no hi és perquè ha sigut pare recentment, així que felicitar-lo des d'aquí i això. Moltíssimes gràcies, molta sort en el torneig. Moltes gràcies.